El bruxisme és només un símptoma, com pot ser la tos. De fet, és una parafunció que tenim, que té el nostre sistema masticatori per, d'alguna manera, en certs moments, a vegades expressar alguna cosa emocional i sobretot en relació moltes vegades amb l'estrès, i en realitat el que és i consisteix és en moviment involuntari i inconscient de les dents, bé apretant les dents o bé bruxant, fent granular aquestes dents. També és veritat que hi ha un altre tipus de bruxisme que últimament s'està investigant, que és un bruxisme que no toquen les dents. És un bruxisme on només hi ha una contractura de la musculatura, dels muscles masticatoris. Generalment és un símptoma que reflecteix algú psicosomàtic. Realment estem davant de persones que per el seu perfil, per la seva manera d'enfrontar-se als problemes, el que fan és, com he dit abans, o bé grinyolar, o bé apretar les dents, o bé posar-se tensos. I es manifesta en aquestes formes i generalment, com dic, és degut a un problema i a una alteració sobretot deguda a problemes psíquics, a problemes d'ansietat, d'inadaptació al medi. Però també hi ha casos que són produïts per males oclusions o per algun problema entre les dents o bé algun tipus de pròtesi que se l'ha col·locat al pacient. Els símptomes moltes vegades és fàcil de detectar-lo perquè el pacient, en aquest grinyolar les dents, es va menjant les dents o va trencant dents, però d'altres vegades no és tan simple. Això és fàcilment detectable per l'odontòleg, però altres vegades el pacient va al neuròleg o va a l'otorrino o va al traumatòleg perquè dona símptomes difusos, com mal d'orella, o pot donar mals de cap, cefalees, migranyes, o també problemes de la columna cervical, contractures cervicals. I també, i per lo que ens venen els maxilofacials, perquè donen problemes a vegades per l'apertura de la boca, limitacions per menjar, per parlar, etc. O sigui que els símptomes poden ser molt variats. També moltes vegades venen per cruixits a l'articulació de la mandíbula perquè tenim un disc que s'ha desplaçat, impedeix obrir la boca, etc. Realment el bruxisme normalment comença a aparèixer o donar la cara a l'adolescència. Generalment és més freqüent en dones joves, però és veritat que cada vegada és més freqüent trobar-lo en nens, en gent més joveneta, i realment aquí en el canvi de la societat, en l'estil de vida, alguna cosa està passant que està fent que aquest símptoma o aquesta patologia que després es desenvoluparà aparegui en gent més jove. Però el ventall és des de gent joveneta, nens, podríem dir, fins a gent gran, a les últimes etapes vitals també poden aparèixer. El millor tractament, com sempre dic jo, en medicina és la prevenció. Per tant, jo crec que l'educació és molt important, detectar i explicar als pacients què és realment el que els està passant. Hem de buscar la causa que està produint això i, lògicament, és el que hem de tractar. I, sobretot, si és un problema moltes vegades psicosomàtic, hem d'abordar l'esfera psicològica del pacient i ensenyar-li a afrontar bé els problemes, a relaxar-se, a fer tècniques de relaxació, de meditació, fer alguna cosa d'esport, una dieta saludable i, al final de tot, si cal, es poden fer i posar aparells o dispositius ortopèdics i també, a vegades, també necessitem el recolzament d'altres especialistes o companys de la salut, com poden ser els fisioterapeutes, que ens ajudin i de manera molt ocasional fem servir algunes tècniques quirúrgiques per solventar el problema des del punt de vista de la cirurgia maxilofacial.